Pues aquí estic, Jordi Collado, el conseller más esperado. Joder, que jo també vull tindre una coletilla com Viñuales. A veure si la capten aquests de les golfes. El sofà, un contingut de les golfes, amb Adrià Recasens i companyia. No, ara en sèrio. El que la gent espera ara és el Nadal. No l'exconseller del mercat, el Didac. El Nadal del Papa Noel, del consumisme imperante, de les compres compulsives, de les comilones, el malbaratament alimentari... Mentre altres es moren de gana i el món es va apagant. I la ciutat, mal exemple. Entre les llums de Nadal de les carrers, l'arbre de la Rambla construït a base de branques de vetus talados i mutilados per al gozo de la ciutadania, tela, eh? Bueno, la tradició catalana també ens fa talar troncs per fer el tió, si és que al final tot és fatal. Sort de partits com el nostre, a favor de l'economia justa, els serveis socials, el medi ambient, el cooperativisme, les igualtats i bla, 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 bla. A més, som abanderats del feminisme. Sí, ja sé que l'encapçalem dos naps, però va ser l'atzar, el sumar i comuns i podem, què farem? Mira, una altra rima. És que avui estic que lo peto. Bueno, veurem si som capaços d'aguantar aquesta coalició feminista amb dos homes. Ja sabeu, dos galls a un corral... Nosaltres venem que som un grup integrador, que ens agrada allò de sumar. Menys Carla Aguilar i el Pinedo, que ja són passat. Preferim que ens lideri gent jove. En fi, a veure si aquesta legislatura som capaços de prendre decisions sense matar-nos entre nosaltres. Perquè som tan democràtics que a l'anterior no sabíem si havíem d'aprovar els pressupostos després de consultar la militància. Mare meva. Però en qüestió de ciutat cal treballar-hi molt, eh? Ara l'ambient està calent amb les manis, les protestes per la pujada dels impostos. Amb aquest panorama, ara mateix no em convé entrar al govern. Ja arribarà. A més, el Rubén el tinc guanyat. Som amics de tota la vida. Somos de barrio, eh, Rubén? Tot i així, diuen que els comuns som més propers a Esquerra i que els podemites als societes. Al final, el miracle no serà entre el govern, sinó entre els dos. Això sí, per arrimar postures... Ens han d'escoltar, eh? Ara reclamem els nous llits de la gent gran a la Mercè, un model propi de lloguer de bicicletes assequible per tothom, crear una energètica municipal per autoabastir-nos... Al final, aquelles causes socials que preocupen i beneficien a tothom. Per cert, l'altre dia, la Montse Dan, que va estar a les golfes, va dir que preferiria pactar amb mi abans que amb el Cendra. Que ell ja la va tantejar com a número 2. Posem el cas. Que pactéssim, vale? Amb el Jordi Cendra o amb el Jordi Collado? Mm? Un dels dos. Amb qui preferiries tu en el teu cas? Sí, Jordi. Ah, quin Jordi? Ah! Ahí se queda, está ahí poder. Bé, va dir Jordi sense mullar-se, però jo sé que es referia a mi. En fi, que aquest Nadal el que toca és estar amb la família, amb els amics, amb els necessitats, ser solidaris, escurrar-se la butxaca pels altres... i no per un mateix, de fugir del consumisme i d'allò que qui sap si demà podem necessitar. Reflexión de Collado, el consejero más colgado.